I avui des d'Antena Caro anem a parlar d'activitats que tenen a veure amb el Centre d'Ensenyament de Roquetes, l'Escola Mestre Marcelí Domingo de Roquetes. Anem a parlar d'activitats educatives i més concretament d'un concurs al que l'escola ha participat i ha arribat a ser finalista. Estem parlant de la segona edició del concurs de WebQuest un concurs on hi participen diferents escoles de Catalunya i, com deia, de l'escola Mestre Marcel i Domingo de Roquetes han arribat en aquesta final. Per a parlar del que és aquest concurs de WebQuest, tenim aquí a diferents alumnes que venen en representació dels que han participat en aquest concurs i també ens acompanya la Marga Hierro, que és la tutora del cicle superior de l'escola. Hola, què tal? Molt bon dia, Marga. Bona tarda. I també ens acompanyen, com diem, alumnes en representació de tots els que han participat en aquest projecte. Com ne són tants, a mi m'agradarà que cadascun de vosaltres se, se presente, que ens digui el nom, l'edat que teniu i d'on sou. I així la gent doncs, ens farà una mica la, la, idea de, de quanta gent tenim avui aquí als nostres estudis. Si et sembla, comencem per, per tu mateix. Bona tarda, em dic Sami, tinc 12 anys i visc a Roquetes. Bona tarda, sóc Guillermo, tinc 12 anys i visc a Roquetes. Bona sóc Eloi, tinc anys i vinc Roquetes. Hola, m'he dit Albert i vinc Roquetes. Tinc 12 anys. Hola, soc, hola, soc Gemma, tinc 12 anys i vinc Roquetes. Hola, sóc Cinta, tinc 12 anys i vinc Roquetes. Hola, sóc Pedro, vinc Roquetes i tinc 12 anys. Hola, sóc Cinta, vinc Roquetes i tinc 12 anys. Hola, sóc Clàudia, tinc 12 anys i vinc Roquetes. Hola, sóc Ana, tinc 12 anys i vinc Roquetes. Com heu pogut escoltar, són 10 alumnes que, si no m'he descomptat, que han vingut aquí als nostres estudis, acompanyats de la seva professora, la Marga Hierro. I, com diem, l'escola ha arribat a ser finalista d'entre moltes escoles de Catalunya que han participat en aquesta edició del segon concurs de WebQuest. Suposo que la gent que ens està escoltant, Marga, s'hi deu preguntar de què va aquest concurs, què és això de WebQuest? Bé, és un, és un concurs en què es plantegen la presentació de d'unes webquests que potser si no, a veure, si no estàs posat massa en el tema no saps ben bé què és una webquest. Vindria a ser com una, com una pàgina web en què es presenta sobre un tema determinat, que pot ser qualsevol tema. Nosaltres vam, ne vam crear una, que és dia Descobrim Roquetes, i en aquesta pàgina web se plantegen una sèrie d'activitats en què els alumnes han de resoldre les activitats i després, en petits grups, han de fer un treball, han de resoldre les activitats i preparar un PowerPoint i després una exposició a la resta de companys. En, en això consisteix una, una webquest esta, esta webquest que vam, que vam crear eh, llavors se va presentar en este programa en este concurs juntament amb els treballs resultants que van, que van fer els alumnes de la nostra escola i així hem arribat a ser finalistes de, en aquest segon concurs. És a dir, que diferents escoles de Catalunya creen la seva pàgina web, aquesta web quest, que és a dir, una pàgina web on se fan diferents preguntes i totes aquestes pàgines webs entren a formar part d'aquest concurs. És la segona edició del concurs eh, i, com és que l'escola Mestre Marcelo Domingo va decidir a, a participar-hi? Bueno, és una activitat eh, innovadora, potser no és, no és molt coneguda i, i bueno, posat que els alumnes s'ho van passar bé, parlant en ells després de l'activitat, s'ho van passar bé, van veure que era una activitat eh, diferent a les que fem realment no, normalment a l'escola, vam dir, pues, bueno, ho provem, els resultats també van ser prou bons, ho provem, anem a veure què passa en aquest concurs si, si pot ser positiu, i així ha sigut. Va ser difícil convèncer els alumnes perquè participessin o no? Bueno, de fet, el treball ja estava formava part del, del, tem bueno, del temari, del projecte de l'escola. De va ser després que vam decidir, a partir del resultat final i de les bones sensacions que ens va donar el treball, va ser que vam decidir de presentar-lo al concurs. Primer vam fer el treball i després vam presentar-lo al concurs. I com diem, tenim aquí una representació d'alumnes. Uh, a mi m'agradaria que abans de parlar d'aquest d'aquest procés de creació d'aquesta web, que ens expliquen una mica le, les, sensacions que, que han tingut. A veure, us ho heu passat bé fent aquest, aquest treball, aquesta pàgina web Quest? Com ha anat això? Ha sigut fàcil? Difícil? Què us ha agradat més? Ai, que ara tenim vergonya tots. <laughs> fàcil, bueno, no, no era complicat, a vegades buscar informació, però al final l'acabes trobant. No ha sigut una cosa molt empalagosa de, de preparar, molt costosa? No? no, no, al final no. Vos heu, posat, heu, passat bé? Sí. Perquè això ho heu anat treballant en, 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 grups, no? Sí. I hi havia una mica de rivalitat entre els grups o no? Sí, sí, un diu que sí. Per què? A veure. Albert <laughs> va dir Eh, hi havia una mica rivalitat perquè a veure qui feia més, més bé el treball o alguna cosa així i llavors per aplicar-se en cada un. Molt bé. I heu fet més o menys tots igual? Hi ha algun que, que ha quedat millor que altres o com ha sigut això? Bé, bueno, no sé. Eh, per a mi és el nostre. Bé, <laughs> bueno, bueno, ara, ara ho averiguarem. I explica'ns una mica de què va la vostra webquest. A veure, Marga, qui, qui de tots els alumnes comença a explicar-nos com heu treballat a, a, aquesta pàgina web? Sí, voleu començar el primer, el primer grup, la primera activitat que, que vau tenir que, que resoldre, Pues, primer, la història del de, Baix Ebre de Catalunya, que va formar part de muntanyes d'esports i y... que l'any 1850 es va independitzar de Tortosa bueno, la primera activitat que estan explicant uh -huh. és una activitat en què havien de situar una mica on estava Roquetes, buscar informació de la seva història, situar-la i explicar quatre pinzellades de, de què era Roquetes, no? Per Perquè algú... quina seria una mica la filosofia d'aquesta pàgina web que, que heu creat? Quin seria el lefmotiv? De, de què va la vostra web? Eh, on està situada Roquetes i expliquem algú mm, la seva història, com se va crear i tot això. Vale, I això ho expliqueu per aquí. Sí, de... a qui tot això que sí. heu treballat? Fica, Roquetes és un municipi situat al sud-oest de comarca de Blas Ebre, Catalunya, que forma part del conjunt de muntanyes dels ports. Roquetes es va independitzar de Tortosa el 22 de març del 1850 gràcies a un decret de la reina d'Espanya, Isabel II. Molt bé. I això ho van recopilar per internet, pels enllaços que Marc ens va ficar a la web que és. Molt bé. I tota aquesta informació la fiqueu en aquesta pàgina web per a què? Per a qui? Per al mestre que el tenien que presentar. Mm, per al mestre o per a algun personatge? Per al mestre. Me penso que no sen recorden perquè no, se fa, de fa dos després de fa dos Sí, anys. perquè hem de dir que els alumnes que tenim avui aquí són alumnes de primer d'ESO. El que passa que aquest treball el van fer quan fent a sí. fent 5è de primària. Lo van fer quan fent, bueno, van fer a, quasi bé al final de curs de 5è, al mes de juny. Uh -huh. Eh, vam acabar com un projecte interdisciplinari que que vam que vam treballar i després, clar, ha passat tot sisè, vam passar tot sisè, i és quan a finals de l'any passat és quan vam presentar-lo. Potser clar, fa dos anys que, ja yeah, so, que ha eh? passat i potser, no se'n recorden massa, han portat els treballs, però sí que una mica el fil conductor, per al que preguntaves, uh -huh. lo fi el fil conductor d'esta de webquest era, era una xiqueta que arribava nova a l'escola i que li havíem d'explicar eh, una mica com era Roquetes, no? eh, com una mica història de Roquetes, perquè és una persona que, que no coneix res de Roquetes. I llavors explicar-li primer una, una, mica la història, les construccions que hi havia, les típiques, els personatges importants que a la nostra localitat, una mica aquestes coses que la gent que arriba doncs, li agrada conèixer. Uh -huh. Això és el que se n'encarregaven ells de buscar a través de les activitats de la WebQuest, eh? que és doncs una mica el que han explicat l'Albert eh? i l'Eloi, han explicat això a la primera activitat. I cada grup se'n cuidava de fer una d'aquestes seccions d'aquesta pàgina web on s'expliquen coses de, de Roquetes. Heu començat parlant una mica de, de la història de, de Roquetes, no? Ha sigut fàcil, difícil trobar tota aquesta informació d'on l'heu tret? D'uns enllaços que ens va que hi havia a la web pues, mm -hmm. i hi havia diferents enllaços i en cada enllaç buscaven la, la informació sobre, sobre la història de Roquetes. Molt bé, i amb tota aquesta informació després què feu? Seleccionàvem quina troba nosaltres que era més important i ho resumíem a, als powerpoints. Molt bé, és a dir que amb tota aquesta informació no l'escriviu en paper ni en llibretes, sinó que ja directament feu powerpoints, no? Exacte. I això de fer un powerpoint, què tal? Bé, bueno, ja ho hem... Hi ha més professors que ens ho han demanat a... al llarg del curs i ja tenim més pràctica d'altres anys això d'aquestes tecnologies ho dominen, eh, Marga? Sí, jo crec que, jo crec que sí, eh? Més que, <laughs> més que pot ser, eh? <laughs> si, tra... si saben algun que altre truquet, no? Sí, jo Depen... crec que sí. Eh? <laughs> Molt bé, ja teníem una part que era la, la història de, de Roquetes, no? D'aquesta història que heu preparat, de la història de Roquetes, quina és la cosa que us ha cridat més l'atenció? La, la, Quan heu preparat a, a aquesta secció de la història de Roquetes? Ara no vol parlar ningú? Ah, sí, se'n tornen a donar vergonya. <laughs> Vinga, va, va. expliquem-nos alguna cosa. Alguna curiositat. De que... la reina Isabel, que va donar la independència a Roquetes i va fer que fos una ciutat i no un poble de, de Tortosa. Molt bé. Comptant aquesta història de, de Roquetes, que heu format aquesta secció d'aquesta webquest. Molt bé, aquesta seria, marca una de les seccions, no? que parla una mica de la, de la història de, de Roquetes. Després, què, què vindria? Sí, també tenim una segona activitat que és els llocs d'interès, no? També sí. ho podeu explicar a nosaltres. Llocs d'interès on esta xiqueta que arribava nova a l'escola eh, podria trobar que eren interessants per a visitar o... Voleu explicar? Sí, nosaltres vam trobar que seria interessant explicar-li la via verda i que és una via lliure de cotxes on només poden anar viandans o bicicletes i que ara està de moda i passa molta gent. Després vam elegir l'Observatori, que és un lloc d'experts en climatologia, astronomia, que busquen informació sobre la especialitat del Sol. Després també tenim l'Hort de Cruells, que és un parc on va molta gent. També té ja un bar, si pot jugar a pilota o anar al bar i hi ha molta gent de roquetes que va a l'Hort de Cruells a passar la tarda. Després també van elegir el CAP, el centre mèdic d'atenció primària, situat a l'antic Ajuntament de Roquetes, que ara us en treballen els metges i els infermers. Molt bé. Cada, cada grup també va escollir, no, tots els grups van triar els mateixos llocs d'interès, vull dir que cada, cada uh -huh. grupet, i quan ho van exposar tots, també bueno, van sortir molts de llocs i molt diversos. Molt bé, molt bé. I tota aquesta informació, recordem que que estem repassant aquí eh, és accessible, és a dir, que a internet la gent pot trobar aquesta pàgina web. Sí. Us I allà hi busc... tota, tota aquesta informació. En el buscador us posem Descobrim Roquetes, que és el títol de la webquest, i Molt tothom bé. pot mirar-la i pot observar -lo, doncs, els treballs que han fet. Doncs pues continuem descobrint Roquetes. Què més hi trobarem en aquesta pàgina web? Tenim una, una tercera activitat, Eh? La tercera activitat que eren les quines construccions, quines construccions podem trobar roquetes. La catedral... No, la catedral... Bueno, no, eh, no. me, sembla que no arriba, no arriba. <laughs> Què podem trobar de construccions uh, destacades a Roquetes, a veure? Doncs pues vam buscar informació a les, als enllaços que ens va deixar Marga i vam trobar el primer l'església de Roquetes i vam descobrir que és es l'església més gran del cristianisme de la província de Tarragona i va ser construïda l'any 1836. També eh, vam parlar sobre l'escola de Roquetes, eh, que és una escola que hi ha 600 nens aproximadament. També vam ficar el pavelló de Roquetes perquè és un lloc que es practica molts esports, com el patinatge, el vòlei i entre molts altres. I també pues, l'Ajuntament de Roquetes, que és la institució local que té per funció el govern d'administració dels interessos de, del veïnat d'un municipi. És a dir, que al mateix temps que esteu fent aquest treball descobriu coses interessants de, de Roquetes, no? De, del que vosaltres heu participat, heu preparat, què és el que us ha cridat més l'atenció? La, em, pràcticament tot, però l'església de Roquetes va ser interessant saber a quin any va ser construïda i saber que és la més gran de la província de Tarragona. No vos ho pensàveu això, eh, que no? no? No. I ara ja ho sabem. <laughs> Molt bé, coses interessants que han preparat els alumnes, una altra d'aquestes seccions, d'aquesta pàgina web, per conèixer més coses de, de Roquetes. Què més podem trobar-hi, Marga? Una, una altra activitat que també van, van treballar, que van desenvolupar, va ser la de, la de buscar personatges importants de Roquetes, que a vegades, bueno, a vegades els veiem a la tele, no? mm -hmm. i però no els acabem de conèixer, tenim, els tenim, molt a prop. També entre els personatges importants que, que van trobar i que vam treballar van ser els que explicaran elles. A veure, quins personatges vau sí. trobar? Pues vam trobar, per el canalero, Fica que tenia el nom de canalero perquè és ja jo havia treballat a les obres del canal i després també va estar treballant com a, a, a supervisor a la, del canal de Xerta fins a Amposta i que va néixer el 4 d'agost de 1914. Molt bé. Què més? També vam trobar a Mercè Lleixà, que va ser una actriu famosa. Va néixer el 19 de gener de 1960 a Roquetes. Va desenvolupar els seus estudis d'arc dramàtic a l'Institut del Teatre i allí va treballar de professora. I va morir el divendres 1 de maig de 2009 a Barcelona perquè tenia càncer. I a més a més la Biblioteca de Roquetes porta el seu sí. nom. Molt bé. Quins personatges més destacats vau trobar? Hi ja està? alguns? Bueno, perquè clar van triar cada grupet, potser sí. ne van triar dos o tres, L'altre grup ne van triar uns altres. També van buscar a Mercè, Mercè Domingo, el nom que porta a l'escola. Va ser un, un polític, va arribar a ser ministre de la República Espanyola. Això és el que ens va donar més, més que no sabíem, més curiositats. Era escriptor català. El 19, al 1903 es va traslladar a Tortosa, va exigir de ministre i com a periodista. Molt I per això, per aquest meri, eh, l'escola porta aquest nom. Molt bé. Coneixem més coses de Roquetes i també de, de l'escola on esteu estudiant. Què més podem comentar? Passem, si voleu, a l'activitat, a la següent activitat, que va ser l'última de la, la que van treballar ells, que era la de curiositats, perquè també quan algú arriba a Roquetes doncs ens importa, a part de tot el que trobem als llibres, a les enciclopèdies, també està bé saber curiositats de la localitat. No? I aquí van descobrir moltes coses, entre tot va ser molt enriquidor perquè cada grup va portar una curiositat que potser l'havien trobat als enllaços que, de la webquest, però també va ser bonic de que moltes curiositats les ho van explicar o els pares o els mm -hmm. llallos. I això va ser també enriquidor, penso. I ara me les explicaran? Sí. A veure, un quines curiositats vol trobar? Doncs, pues, per exemple, les punyetes de Roquetes, que és un dels d'aquí, Roquetes, que es va crear fa unes dècades, seguint la tradició de la cuina dolça d'aquí, del Baix Ebre, I també vam descobrir en quins en què se feia després per un altre costat vam trobar eh, perquè es dien Isabel i Gregori així els gegants de Roquetes i lo, lo Tradicionarius que és una una fira, el festival de fol més important de les Terres de l'Ebre Vosaltres les heu provat les punyetes? Sí, sí, sí. sí, sí. I què tal? Us agraden? sí. sí. Tan bones, no? Sí. <laughs> Quines curiositats més? Lo gentilici de roquetes. Lo? Gentilici. Quin que... és el gentilici de roquetes? Roquetengui, roquetenca, però... Però no. És... No, no m'ho <laughs> és massa seriós, massa... I com és? Mal. I nosaltres, pues mos diem roqueter i roquetera. Molt bé. Això va sortir, va sortir molt el debat que alguns grups pues, bueno, van posar un roquetenc, roquetenca, que seria com l'oficial, no? Sí. Però que nosaltres, els roqueteros, mos diem roqueteros. És el més popular, i, no? Sí, roqueteros i roqueteres. Molt bé. Roqueteros i roqueteres. Sí. Molt bé, molt bé. Què més? Curiositats. Doncs pues, els correfocs, que són típics de roquetes, que a les nits de la festa els fans dels correfocs -de disfruten dels dimonis dels éssers i dels més éssers mitològics. Molt bé, eh? No heu parlat de l'himne de Roquetes, no? Tenim aquí apuntat. Ah, molt bé. Després me'l cantareu o què? No. <laughs> no s'atreveixen. No, no, no Alguna curiositat més que, que voleu compartir? Va, sí. Te n'està assenyalant una, va. Eh, els gegants, que són unes figures emblemàtiques de Roquetes, mm -hmm. perquè a les festes majors omplen els carrers d'alegria. Molt bé, juntament amb els nanos, que van també, no? Sí. Els gegants i els nanos. Perfecte. I havia alguna altra secció? Aquestes ja eren totes, no? Estes, eh, les que han explicat, són les, les activitats que van treballar en grup. Després ja passaven a fer l'exposició davant dels altres companys i potser una altra de les coses diferents que van fer en aquest treball Eh, va ser el tipus d'avaluació, perquè era un treball que havíem d'avaluar. Uh -huh. Normalment l'avaluació sempre la fem els mestres, però en aquest cas la webquest era una mica diferent, perquè l'avaluació, una part l'avaluàvem els mestres... L'altra avaluació la feien els companys que els escoltaven, també els van posar una nota, no recordeu, van posar una... vam utilitzar unes rúbriques que són com unes graelles, en què els companys que escoltaven havien de puntuar-los. I va van ficar bona nota o què? No ho sabem, això és privat. Ah, era, era privat, era, era secret, era una vale. mica secret. I a més a més, també s'havien d'autoavaluar com a grup, Ah. com havien funcionat com a grup, si s'havien posat d'acord, us havia costat posar-se d'acord, si havien treballat tots els membres del grup per igual, també això s'ho havien de, de valorar. I al final, una altra autovaluació que era la personal, una mica que ells pensessin com havien treballat en grup. Si estaven satisfets. Si estaven satisfets i si ho havien fet prou bé, si havien resolt tal com, com consistia el, el, el treball. I què tal? aquesta autoevaluació que vau estar satisfets de com havia quedat o sempre hi ha coses que es poden millorar? Doncs pues nosaltres haguéssim preferit evitar els problemes tècnics. Vau tindre problemes tècnics? Sí. Quins problemes? A veure, explica. Doncs mm. pues que no se mos obria bé el PowerPoint però lo vam, sort que el teníem gravat amb una altre llapis de memòria mm. i al final ho vam poder es Estos problemes tècnics, eh? Sí. Sempre molesten. Vam tindre que acabar el treball fora de classe, perquè volíem fer-li coses i interessants, però ho vam fer aquí a la biblioteca, mm -hmm. i els PowerPoints no eren compatibles, llavors vam tindre que quedar-nos en el primer que vam fer, i mos faltaven coses. Vale, és a dir, que el bo era el que no anava. Sí. Cachis. O de fer còpies de seguretat, eh? Ja, ja. <laughs> ja, és que els treballs no eren compatibles. Bé, bueno, són problemes tècnics, com molt bé diu, però això també ajuda a superar-vos i improvisar, no? Al final va quedar bé? Sí. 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 <laughs> molt bé, en definitiva, que una vegada ja vau tindre aquesta autoavaluació i vau preparar-ho tot, va ser llavors quan vau decidir presentar el projecte, no? Van dir, sí. pues no mos ha quedat tan malament. No mos ha quedat tan malament. I Més vam dir, quedat provem, molt bé. Provem sort, provem sort i vam enviar-ho eh, en este segon concurs de, de WebQuest i, bueno, fa un, potser fa, no fa molt, mos van enviar una notificació eh, dient que havíem quedat finalistes en este concurs. I suposa que contents, no? contentíssims, bueno, suposa que sí, no, tots contents sí, i contentes, sí, sí. sí, no? Sí. I si tenim la sort de que guanyeu aquest concurs, què passarà? Quin és el premi? Bueno, és un és un reconeixement, també un reconeixement mm. perquè han diferents eh seccions com si hm, mm, hi ha un premi per a primària, un premi per a secundària i bueno, és una mica un reconeixement d'aquesta webquest, web quest, si és surpremiada eh, la inclouran en, una, en un directori de webquests que hi ha i que estan penjades també a internet. Mm -hmm. Us queden, us han quedat ganes de fer més webquest? Us sí. més ganes? Sí. Ah, sí? sí. sí. De què la faríeu, la pròxima webquest? D'animals. D'animals? Però de quin tipus? Per a conèixer classes d'animals? Tot. Per... Tot. Sí? Tot. en general. I vatros què? Vatros també d'animals? No. De què? No. no. De què la faríeu? D'esports. De, de esport. videojocs. Aquesta també mm. m'agrada. Mm. Alguna proposta més? No? De moda? De personatges famosos? No? Bueno, de totes maneres, això se pot anar evolucionant i madurant, no? Pensar, no ho poden pensar, tenen temps per a pensar-ho i, i, es poden animar a fer-ne una. Algú de vosaltres ha pensat fer alguna pàgina web especial per a ell, per a, per a les seves aficions? No. No, no. no. tinc ni idea de com se fa. Bueno, posició això també pot ser interessant, no?, d'anar estudiant. O què? Ja teniu pensat en què estudiareu? Sí. Sí? sí no. Què? A veure. Veterinària. Però això vols fer la d'animals, no? <ríe> <ríe> Algú de vosaltres té pensat més? Jo? Què és el que vol estudiar? Jo, mestre. Per què? Perquè me pareix una afició... Bueno, un ofici molt... T'agrada ensenyar? Sí. Molt bé. Algú més ho té clar, ja? Jo, cuiner o inspector d'homicidis. Inspector d'homicidis? Sí. I això? No ho sé, m'agrada. Veus alguna sèrie per la televisió? Bueno, sí. Quina? Hawaii 5.0 i Castle. I quina t'agrada més de les dos, la de Castle o de Hawaii? No sé, les dos per igual. Perquè Castle no és inspector, és escriptor, no? Sí, però està una mica la sèrie envoltada en este tema. Molt bé, molt bé. Perfecte. Alguna de vosaltres també té més o menys clar què vol estudiar o no encara? No? Jo avui tindré un restaurant d'estrelles Michelin. Molt bé, eh? sí. molt bé, molt bé. Així sí que es tindrà les coses clares. Eh? No. <laughs> molt bé, avui hem tingut aquesta representació d'alumnes que en aquesta ocasió estan fent primer d'ESO però que quan fem el cinquè, cinquè curs, vam fer aquesta webquest, una pàgina web de preguntes per conèixer roquetes, coneixem roquetes. Si teniu ganes de veure aquest treball, doncs com molt bé comentava la Marca, Marga, Marga al buscador, fiqueu... Coneixem roquetes? Descobrim. Descobrim. Perdó. Descobrim roquetes. Descobrim roquetes i allí sortirà aquesta web que han fet els alumnes i on trobarà totes aquestes curiositats, tota aquesta informació sobre, sobre el municipi. Marga, mmm, satisfeta de, del resultat dels alumnes tal com seu van treballar-ho? Molt satisfeta perquè bueno, era, era una experiència nova, tant per a mi com per a ells també. Dir, vam ser una mica eh, novells, eh, una banda i l'altra. I crec que per part nostra, pels mestres com està treballant, vam quedar molt satisfets. I per part d'ells, doncs, bueno, quan els comentaris que van fer una vegada acabat, també ens van dir que sí que s'ho havien passat bé i que havia sigut una experiència molt pues, entretinguda. Molt bé. I el resultat de ser finalista, sabrem quan se sabrà? bueno, això se sabrà el dia, el dia 5 de març, que és dissabte, hi ha unes jornades per a mestres a, a Barcelona i allí notificaran tots els finalistes, eh, estarem allí i notificaran que són les webquests premiades. Molt bé, de moment els ingredients els teniu tots per a poder ser guanyadors, perquè tal com ho heu explicat, eh, Se veu que ha estat un molt bon treball, treballar pels alumnes, la informació que heu recollit, tal com l'heu explicat. Suposo que, no sé, a veure si teniu l'oportunitat de tornar a vindre aquí als estudis i dir-nos, te'n recordes aquell dia? Doncs han guanyat la webquest. Eh? Esperem, esperem. Doncs que tinguéssim molta sort i que vagi molt bé aquest curs. D'acord? Vinga, vale. fins una altra. Gràcies. Adéu.